com explicar la mort d'algú proper, estimat, als nens. Que normalment se'ls amaga, s'evita a vegades que vagin a les cerimònies d'acomiadament, no? Això és una bona pràctica? Vostè com ho veu? La veritat, als nens és un error no portar-los als funerals. Si te fixes, en els funerals quasi bé mai hi ha nens. Això a les ciutats, als pobles és diferent. Sí. Hi ha més sentit de comunitat. Sí, sí. I és un error perquè, a més, els nens sofreixen igual que els grans. El que passa que ells no controlen. Poden sentir culpabilitat, si són petits? L'altre dia li vaig fer enfadar i s'ha mort per culpa meva, coses així. I això pot ser un trauma fins gran, O sigui, s'ha de fer partícip als nens, inclús poden donar el recordatori ells, fer-los partícips del funeral, d'una oració, de poder tocar l'avi o la persona que se n'ha anat, i plorar junts. I com explicar-los-hi? Explicar-los és fàcil segons les edats. Als 3 anys, per qualsevol indret d'un parc hi ha un cuc, hi ha unes formigues que se l'emporten, es pot dir, mira, este gusanito ya no vive, ves que está duro, las hormigas se lo llevan. Hi ha moltes maneres, però el que no es pot és explicar sopes de duro, perquè això m'ho van fer a mi als 5 anys i fins als 7 vaig estar rumiant i fins i tot penses que els grans no te diuen la veritat i desconfies. Però els sopars de duro són aquests, se n'ha anat al cel. Això és un sopar de duro. Completament. Se n'ha anat al cel i a mi em van dir, i aquesta corona del cotxe fúnebre, se l'emporten els amics que l'estimen molt. Jo em vaig pensar tot el rato buscant la corona, però em pujava, no? I en el cas de les mascotes, que també vostè ho comenta, pels nens sovint les mascotes són molt importants, les estimen molt. Amb les mascotes també s'hauria de fer a vegades un ritual? Jo crec que és educatiu, cadascú pot fer el que li vagi bé. Pensa que els nens, una mascota per un nen petit, el seu amor és incondicional, estima igual un nen al seu gos que al seu avi. L'amor d'un nen, fins als 6 anys, no té, és incondicional, l'estima. Llavors, per ell que mori un seu company és enorme. Hem de comprendre que el nen està molt trist. Nosaltres també estarem tristos, però no ens dura tant com un nen. Llavors hem d'ajudar a que el nen pugui també fer la seva despedida, sigui si tens un jardí o si no fer l'enterro d'un ocellet o mil coses, cadascú segons el seu estil o el que li sembli més adient.